Carnestoltes, 15 voltes i Nadal de mes a mes. Tots els dies fossin festa i la Quaresma mai vingués. La butxaca, proveïda, no digués ja mai que no. Tot el dia cridaria, noia, porta'm el porró. Hola, baltis meus, com va la setmana carnavalera? Demà ja és dijous gras, i com cada any, a caminar toca. Anirem amb els mulets movent els tauets. L'ordre és tothom amb ulleres de sol. Ja, ja, ja! Pel carnaval, tos i ball. Per això, jo que em cal, ja em preparo per divendres. Com a mínim no feu el baladrer i aneu al palquer. Som el ventesar segur. Visca! Ja, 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 ja! Ric perquè sóc divertit.